Certificat Covid en mà per acreditar que s'ha passat la malaltia o dur una prova PCR. Aquests són els requeriments per poder entrar en aquesta sala de ball tancada des del març de 2020. De 9 mesos tancada. És vera que s'aforament no s'han posat un 75%, però ha estat inviable en les medides que, en les mesures que han de tenir, pues és pràcticament impossible. Entonces, pues bueno, hem agafat i no arriba un 45%. Important seguir les normes i a nervis i responsabilitat. Els ballarins mantenint la distància de seguretat, mascareta ben col·locada en tot moment, però és inevitable. Les parelles estan ben aferrades i amb ganes moltes de trepitjar la pista. Asseguren que el cos aguantarà fins que tanquin a les 5 de la matinada. Empezar a bailar, pero hasta no parar, y toda la noche, si es posible, hasta que cierren la discoteca. Pues bailar un poquito. Estamos emocionados e ilusionados por volver a bailar en Victoris, que es que es una pasada. I els més joves també eufòrics de tornar a entrar en una discoteca, però les mesures i les restriccions en la cabuda no permeten espai per al ball. A més, han incrementat la seguretat. La pista de ball no una emporada, perquè a 2 metres per persona mos cabien 20 persones a la pista, o sigui, no tenia sentit, i mos hem atat en les taules. Tenim un aforo de 75%, però si hem de complir les mesures, que ens acomplim, d'un metre i mig entre taules, pues, n'hi caben 180. Sí, per fer copes plegats i tornar-se a reunir com abans de la pandèmia. No era el que esperàvem, però més o manco hi ha un poc d'ambient. Sí, ja teníem ganes de totes juntes aquí, i el manco que no se pugui ballar, pues, podem estar amb ambient i música. Avui tornaran a obrir els locals d'oci nocturn, la gent té ganes de normalitat i moure l'esquelet.